I com és norma de la casa, i com és costum, i per desgràcia, anem a guardar un minut de silenci en memòria de totes aquelles persones que han patit violència de gènere. Moltes gràcies. Bueno, anem a començar el plenari. Que no hi hagi un acte que ratificar. Veritat, senyora secretària? Aquesta ja tota és la primera. Anem a començar per el punt número 1. Decret 1028/2010, el 18 de juny, nomenament, tinents alcalde, donar compte. Dona vostre compte, senyora secretària. Nombrar com a tenentes d'alcalde d'este ayuntamiento los siguientes concejales. Primer tenente de alcalde, Iván Cuenca Navarro. Segundo tenente de alcalde, Josefina Zaragoza Naranjo. Tercer tenente de alcalde, Benigno Bodón Valiente. Cuarto tenente de alcalde, Francisco Gómez Rebollo. Quinto teniente de alcalde, María Pilar Castaño Lemos. Les corresponderá, por orden de su nombramiento, sustituir al alcalde en el ejercicio de sus atribuciones en los supuestos legalmente previstos. ¿Alguna pregunta? Continúen el segundo punto. Decret 1029/2010, el 18 de juny, nomenament membres y periodicidad de las sesiones ordinarias de la Junta de Gobierno local. Donar compte, señora secretaria. Nombrar miembros de la Junta de Gobierno a los siguientes concejales. Al primer teniente de alcalde, Iván Cuenca Navarro. Segundo teniente de alcalde, Josefina Zaragoza Naranjo. Tercer teniente de alcalde, Benigno Bodón Valiente. Cuarto teniente de alcalde, Francisco Gómez Rebollo. Quinto teniente de alcalde, María Pilar Castaño Lemos. Le corresponderá determinar la periodicidad de las sesiones ordinarias de la Junta de Gobierno local los viernes a las 8:30 de la mañana. ¿Alguna pregunta? Continuem. 1.3, decret 1030/2019 del 18 de juny, delegacions assumptes en la Junta de Govern local. Donar compte. Senyora secretària. Vale, delegar en la Junta de Govern local. Aprovar la relación de facturas que corresponden al desarrollo normal del presupuesto que se hubiesen recibido por los servicios de intervención. Aprobar los convenios en materia de subvención. Concesión de ayudas de asistencia social. Aprobar las solicitudes de todo tipo de subvención, concesión de licencias de actividades, informar su ejercicio, autorización de puesta en funcionamiento, cese y clausura de actividades. Aprobar los proyectos de reparcelación y urbanización, conceder licencias de obra mayor, dictar órdenes de ejecución, conservación, intervención, resolución de procedimientos de restablecimiento de la legalidad urbanística, imponer multas coercitivas o por infracciones urbanísticas. Aprobar los pliegos de condiciones generales, de cláusulas administrativas particulares y de prescripciones técnicas que sean competencia de la Junta de Gobierno. Los contratos de obras, suministros, servicios, contratos de concesión de obras, contratos de concesión de servicios y contratos administrativos especiales cuando su valor estimado no supere el 10% de los recursos ordinarios del presupuesto ni, en cualquier caso, la cuantía de 6 millones de euros, incluidos los de carácter plurianual, cuando su duración no sea superior a 4 años, eventuales prórrogas, incluidas siempre que el importe acumulado de todas sus anualidades no supere ni el porcentaje indicado referido a los recursos ordinarios del presupuesto del primer ejercicio ni la cuantía señalada. No obstante, en aquellos contratos, el valor estimado de los cuales no supere los 3.000 euros, la competencia no estará delegada, es decir, se la quedará el alcalde. Aprobación de las certificaciones de obras. Aprobación de los proyectos de obras ordinarios y de servicios y de los planes de seguridad y salud de las obras cuando sea competente para la contratación, así como el nombramiento de la dirección facultativa de las obras.
aprobar la oferta de ocupación, aprobar las bases de las pruebas selectivas de personal, la contratación del personal laboral, declaración de situaciones administrativas y jubilaciones, efectuar las convocatorias derivadas de la oferta de empleo público, ordenar la instrucción de los expedientes disciplinarios y aprobar y suspender preventivamente toda clase de personal, premiar y sancionar al personal de la corporación, excepto separación de servicio y despido de laborales y funcionarios de habilitación nacional. Muchas gracias, señora secretaria. ¿Vuelven a hacer alguna pregunta, señor regidor, regidores? Continuem. 1.4, decret 1038/2019, del 19 de juny, delegacions d'alcaldia. Donar compte. Senyora secretària. A ver, efectuar en los miembros corporativos que más adelante se indican la organización por áreas y delegaciones de alcaldía. Se trata de delegaciones genéricas y su alcance queda determinado en el ROF. Aprobar las siguientes áreas referidas, que comprenderán las siguientes delegaciones dirigidas todas por un coordinador general. Las facultades, o sea, la delegación, incluye la facultad de gestionar y dirigir los servicios municipales directamente relacionados con la materia y también la firma de providencias de incoación o de trámites de los procedimientos y la confección o formulación de propuestas de resolución relacionadas con la materia delegada. Incluye también la firma de manifestación de conformidad o no con las facturas correspondientes a gastos generados por la actividad municipal en el ámbito de la materia delegada. La primera área es el área de Hacienda, Transparencia, Modernización, Participación y Turismo, el coordinador general Iván Cuenca. Dentro de esta área se incluye el concejal delegado de Hacienda, que es Iván Cuenca, el concejal delegado de Transparencia, Francisco Gómez, el concejal delegado de Modernización, Francisco Gómez, concejal delegado de Participación, Francisco Gómez y concejal delegado de Turismo, Iván Cuenca. La siguiente área es el área de Educación, Normalización Lingüística, Infancia, Adolescencia, Juventud, Igualdad, Bienestar Social, Bienestar Animal, Salud Pública, Promoción del Valenciano y Memoria Histórica. Y la coordinadora general es Trinidad Martínez. Dentro de esta área se comprenden las siguientes concejalías. La concejal delegada de Educación, que será Laura Millán, concejala delegada de Normalización Lingüística, Laura Millán, concejala delegada de la Infancia, Carmen Giner, concejala delegada de Adolescencia, Carmen Giner, concejala delegada de Juventud, Amparo Alapont, concejala delegada de Igualdad, Carmen Giner, concejala delegada de Bienestar Social, Trinidad Martínez, concejala delegada de Bienestar Animal, Amparo Alapont, concejala delegada de Salud Pública, María Pilar Castaño, concejala delegada de Promoción del Valenciano, Laura Millán y concejala delegada de Memoria Histórica, María Pilar Castaño. La siguiente área es el área de Deportes, Interior, Agricultura, Medio Ambiente, Cementerio, el Veda de Caza y las Empresas. El coordinador general será Felipe García Iborra y comprenderá las siguientes delegaciones. Concejal delegado de Deportes, Benigno Bodón, concejal delegado de Interior, Agricultura, Medio Ambiente, Cementerio, el Veda de Caza y Empresas, Felipe García. La siguiente y última área es el área de Cultura, Fiestas, Asociaciones y Fira de San Sebastián. La coordinadora general será Josefina Zaragoza y dentro de esta área se encontrarán las siguientes delegaciones. Concejala delegada de Cultura, Josefina Zaragoza, también concejala delegada de Fiestas, concejal delegado de Asociaciones y de la Fira de San Sebastián, Manuel Rosales. Y luego están las materias reservadas a la alcaldía, que son Seguridad Ciudadana, Recursos Humanos, Policía Local, Proyectos Europeos, Comunicación, Ocupación y Formación, Comercio, Urbanismo, Obras, Servicios y Mantenimiento. Y luego ya el decreto define, ¿lo leo también? No, define lo que incluye cada delegación. ¿Alguna pregunta? Sí, señor Mateo. Sí, buenas tardes, señor alcalde. Yo era un poco aclarar cómo se iba a funcionar con esta nueva estructura que aparece hoy aquí en la delegación, ¿no? Es decir, a la vez estamos aprobando, ¿se oye? Estamos aprobando una serie de facultades que se le considera otorgadas a cada uno de los concejales, pero claro, yo mi pregunta es, las facultades que tenemos aquí, que sé que les confieren a cada uno de ellos, ¿a quién va a corresponder? ¿Al coordinador general o a cada uno de los concejales delegados en cada una de las materias? Es decir, cuando tengamos que impulsar un expediente, ¿quién es el concejal competente para firmar la providencia? ¿Quién es el concejal competente para firmar la factura de cada uno de los servicios prestados? Y de esta manera saber quién tiene la responsabilidad en cada una de las áreas.
Porque, claro, si eso no lo tenemos claro, no sabemos realmente muchas veces a quién nos tenemos que dirigir, ¿vale? Y luego, pues, sustanciar cuál va a ser esa diferencia entre esa figura que aparece nueva del coordinador general, ¿no?, en cuanto a competencias, y las competencias que va a tener cada uno de los concejales en sus atribuciones delegadas. Muchas gracias, señor regidor. Bé, tots els regidors són exactament igual al 100%, totes tenen les competències assignades i vostè tindrà que dirigir-se al regidor competent de cada matèria. Aquesta estructura és només per a coordinació, com bé diu el nom. És una coordinació que és com si diguem una delegació permanent en la que té més confiança o la que després se distribueix la feina per organitzar. El que és en matèria institucional, que és el que vostè pregunta, per a tot tema de tràmits, són regidors i regidores de cada regidoria independent i autònomos. Exactament igual que la legislatura anterior. Això només és un tema d'organització intern, nostre. Val? ¿Alguna altra pregunta? Sí. El coordinador general, por ejemplo, en este caso. Entonces, por ejemplo, aquí tendríamos en el primer párrafo, por poner un ejemplo, ¿no? En la concejalía delegada de transparencia, el que tiene que firmar los expedientes, las facturas y toda la parte asociada, en este caso, sería el concejal Francisco Gómez Rebollo, y entiendo que el coordinador general, que es Iván Cuenca, no tiene la potestad para firmar ni iniciar ningún expediente en esa materia. Efectivamente, es solo un tema organizativo interno. Al tener 12 concejales, lo que queremos hacer es un poco como gestionarlo de la forma más óptima posible en este caso. Entonces, esto al principio se hace en muchos ayuntamientos, me consta que en otros ayuntamientos como en Paterna también lo han hecho, y es más que nada para un tema organizativo. Luego, todas las competencias y delegaciones las tiene exactamente igual el concejal. Es más, aquí lo ponen facultats conferides, si usted lo ha leído. ¿Lo ha leído, señor concejal? Lo ha leído, allí lo explica perfectamente. Todos tienen la capacidad y la competencia para poder firmar y poder tomar cualquier tipo de decisión, eso sí, siempre luego colegiada por parte de la Junta de Gobierno en Alcaldía, en este caso. ¿Vale? ¿Alguna otra cosa? Sí. ¿Sí? Y luego, una competencia que en el anterior mandato se quedó un poco que no se estaba muy bien definida y que esta vez no aparece en las atribuciones de las delegaciones, y que yo entendía que esta vez pues teníamos la oportunidad, ya que aparecían pues un gobierno con 12 concejales, era la competencia asociada, y yo creo que es importante darle la relevancia y la visibilidad suficiente a lo que siempre se ha hecho una reivindicación por parte de la izquierda de la cooperación al desarrollo. Yo esa delegación, no, con la cooperación al desarrollo, esa competencia como tal. Entonces, esa delegación no la veo atribuida en ningún sitio en concreto y era un poco pues saber si se había tenido en cuenta o no. Sí, bueno, pero realmente lo veremos. No tiene, efectivamente, creo que la estuvimos utilizando la legislatura anterior y todos los años la adoptábamos de partida y elegíamos exactamente dónde iba y me parece perfecto que continúe. Le damos una vuelta y a ver si no. Hacemos un decreto y ya está. Igual se nos ha pasado, ¿vale? Muchas gracias. ¿Alguna otra pregunta? ¿Continuamos? ¿Sí? Señor Ventura. Gracias, señor alcalde. Bueno, he volgut esperar-me a este decret encara que vaig a fer alguna pregunta un poc global sobre estos decrets, encara que té més sentit en este últim i per això m'he esperat a este últim. La pregunta seria qui ha sigut el motiu o el criteri per a la creació d'aquestes àrees generals, de coordinació general. Perquè pareix que no tinga massa sentit que existisquen uns coordinadors generals que en gran part són o les persones que van a ser els responsables d'aquestes coordinacions generals van a ser distintes dels que són els tinents alcalde. N'hi haguen 5 tinents alcalde, pareixeria lògic que l'estructura organitzativa de l'Ajuntament foren els tinents alcalde els que foren els coordinadors generals, els que agruparen a les diferents regidories. I no és així. Tenim 5 tinents alcaldes, dels quals 2 són coordinadors generals i els altres 2 coordinadors generals,
que van a agrupar a tres regidors, pues lo lògic seria que estiguen, si foren tinents alcalde, entre altres coses, perquè van a ser els tinents alcaldes són els que després estan en la Junta Local de Govern. I si els coordinadors generals, com diu el seu propi nom, van a coordinar a la resta de regidors, pareix que l'estructura adequada seria que ixos mateixa foren els coordinadors, perdó, foren els tinents alcalde que després serien els que estarien en la Junta Local de Govern. Per això pregunte quin és el criteri. Vostè mateixa ho ha manifestat, dona la sensació, però després vostè ho aclarís, dona la sensació de que vostè té uns regidors de màxima confiança, que són els quatre coordinadors generals, que coincidís, vostè mateixa ho va dir en el seu discurs de constitució de l'Ajuntament, en els regidors que el varen acompanyar fa dues legislatures, i que, bueno, que té uns regidors de més confiança i altres, pues que, en fi, pareix que té algo menys de confiança. I per una altra part està el criteri de les retribucions, clar, perquè resulta que els tinents alcaldes, ningú d'ells té dedicació exclusiva. Llavors, em pareix que n'hi ha una certa contradicció en què n'hi ha regidors que van a tindre dedicació exclusiva o mitja dedicació i que no són tinents alcalde, però per contra, alguns d'ells són els que són coordinadors generals i altres no. Per tant, no n'hi ha una estructura clara. Per una altra part, jo li preguntaria quin és el criteri que ha fet a l'hora de repartir les delegacions i regidories, perquè sembla que no n'hi ha massa coherència. I vaig a posar un exemple. Resulta que tenim una persona que s'encarrega del comerç, que aquesta competència se l'ha quedat vostè mateix, com a alcalde. Per una altra part, n'hi ha un regidor que se va encarregar de les empreses, com si els comerços no foren empreses. Per una altra part, n'hi ha un altre regidor que se va encarregar de turisme, com si el turisme no tinguera res que veure en l'economia, en les empreses i els comerços. Però és que n'hi ha, per una altra part, un regidor que se va encarregar de la fira de Sant Sebastià. La fira de Sant Sebastià, en el seu origen, ha sigut una fira, que el motiu era una fira agrícola i comercial. Senyor Ventura, està fent vostè un discurs, un alegato, estem fent preguntes. Estic fent preguntes. És que tot el que està preguntant no està basat en res. L'organització i la competència de com es fa este govern i cadascú que les competències té és meua. És a dir, vostè, quan sigui alcalde, quan estigui així sentat, faig a vostè el que crea convenient. Pot estar parlant tres hores, però jo he fet el millor equip que tinc optimitzant els recursos que tinc. I ja està, no hi ha més història. Pot estar parlant tres hores, quatre hores, però quina pregunta és això? Sí, sí, li estic preguntant quin ha sigut el criteri a l'hora de repartir les regidories, perquè el que li estic comentant és quina és l'estructura, i que si ens pot explicar la coherència d'aquesta estructura. I li estava posant un exemple des del punt de vista de que entenc que l'estructura que vostè ha aprovat no és una estructura coherent. I li estava posant un exemple. Si me deixa, acabe. I li preguntava tot això perquè està relacionat amb lo de les coordinacions que vostè està proposant, perquè resulta que en l'exemple que li he posat, comerç, empreses, turisme i Fira de Sant Sebastià, resulta que cada una d'aquestes regidories està en coordinacions diferents. O sigui, no sols que no ho duen un mateix regidor, que podria ser coherent, tal vegada per ser 12 regidors vostè podria haver repartit aquestes delegacions en un parell de regidors, per exemple, però és que ni siquiera estan en una mateixa coordinació general. No coincidís en cap. O sigui, les quatre estan en quatre coordinacions diferents. Per una altra part, i la pregunta és la mateixa, perquè realment n'hi ha regidories molt descompensades, perquè n'hi ha un regidor que, per exemple, du la regidoria d'associacions, crec que va explicar vostè, i la Fira de Sant Sebastià, únicament és el seu cometit. I després,
També en això preguntar-li, senyor alcalde, clar, perquè vostè s'ha quedat les competències de seguretat ciutadana, recursos humans, policia local, projectes europeus, comunicació, ocupació i formació, comerç, urbanisme, obres, serveis municipals i manteniment. I la pregunta seria, en 12 concejals que té, o 11 més vostè 12, no ha trobat a ningú regidor per a poder delegar alguna d'aquestes competències, que pareixen algunes d'elles prou rellevants? Gràcies. Bueno, comença vostè canviant, jo crec que s'ha de canviar de puesto. Vostè hauria estat així i jo ahí. Jo penso que jo ja he fet la meva reflexió, jo he vist la gent que tinc al meu alrededor, he vist quines són les seues fortaleses i a cadascú li he donat el que jo crec convenient que li tinc que donar per a aquesta legislatura funcioni exactament igual que l'anterior o millor, ni més ni menys. Torno a repetir, això és lliure decisió meua, de l'alcalde, de poder delegar en tot aquells que jo crec el coordinador general i baix d'ells pues, tindre els regidors o regidores que quan ens reunim, perquè vostè diu que n'hi ha una reunió que és de Junta de Govern, és de veres, que n'hi ha tenintes alcaldes, però vostè no sap si jo me vaig a reunir totes les setmanes en eixa Junta, en tots els regidors com estic fent. És a dir, cada un s'organitza com vol. Nosaltres creiem que aquest equip de govern, els 12 regidors, aquesta estructura és l'òptima per a l'Ajuntament de Silla. Torno a repetir, quan vostè estigui així sentat, faig a vostè l'estructura que crea convenient. Alguna altra pregunta? No? Pues passem al següent punt. Grups polítics municipals i designació portaveus. Quedaràs avantatge. Senyora secretària. Cuatro grupos políticos municipales. En el Partido Socialista, portaveu titular Iván Cuenca, suplente Josefina Zaragoza. En el Partido Popular, titular, portaveu titular Ignacio Ventura, suplente Cristina Antón. En Compromís, titular Raquel Sánchez y en Esquerra Unida, titular Valentín Mateos. ¿Alguna pregunta? Muchas gracias. 1.6. Sessions plenàries ordinàries. Periodicitat. Senyora secretària. La propuesta és una vegada al mes, preferentment, l'últim dimarts de cada mes, sense el mes d'agost, a partir del 5 de l'any. Les sessions ordinàries se celebraran una vegada al mes, preferentment, l'últim dimarts de cada mes, excepte el mes d'agost, a partir de les 20 hores de la vesprada. Esta tenia que votar, segons diu la senyora secretària. Vots a favor de la proposta? Per unanimitat? Bé, està. Comencem bé. 1.7. Comissions informatives. Creació, composició, objecte i periodicitat. Senyora secretària. Quatre comissions informatives. La de àrees socials, economia, de territori i serveis i d'interior. Les àrees a tractar, la d'àrees socials, benestar social i animal, infància i adolescència, igualtat, associacions, comunicació, cultura, deportes, joventut, educació i festes. La d'economia, hacienda, comerç i turisme, empreses, projectes europeus, ocupació i formació i recursos humans. Esta també funciona com a condició especial de comptes. La de territori, territori, habitatge i obres, servicis municipals, medi ambient, agricultura, elvedat, trànsit i cementerio. Interior, serveis jurídics, modernització, transparència i participació, la Fira de Sant Sebastià, la promoció del valencià, memòria històrica, policia i seguretat ciutadana, protecció civil i normalització lingüística. Estan integrades per 11 membres, 7 del grup socialista, 2 del grup popular, 1 de Compromís i 1 d'Izquierda Unida. La periodicidad será una vez al mes, preferentemente el penúltimo martes de cada mes, excepto en el mes de agosto, a partir de las 8 de la tarde, por el orden siguiente, áreas sociales, economía, territorio y servicios e interior. Muchas gracias, señora secretaria. Ni hay que votar también este punto del orden del día. ¿Alguna pregunta, Vance? ¿Sí? ¿Alguna pregunta? Señor Ventura. Sí, gracias, señor alcalde. Sí, simplement comentar que hem detectat que en el que és la composició de les comissions, tal vegada no n'hi ha una relació exhaustiva,
però hem vist que el punt de salut pública no està. Entonces, me imagino que igual ha sigut, en fi, o algun error tipogràfic, però simplement per aclarir-ho. Que... Alguna intervenció? I únicament, bueno, si aprofite. Seguís en... ho dic per si és company, vostè ha acabat les preguntes ja. Alguna intervenció? Senyor Ventura? Sí, únicament, bueno, que la reunió de portaveus que varen tindre, varen comentar, i simplement perquè quede clar, la possibilitat d'anticipar les reunions una hora, per exemple, començar en vez de les 8 de la vesprà a les 7. Se va plantejar en la comissió de portaveus que de moment se n'ha va quedar de moment igual, però que, vamos, la qüestió seria que si veguéssim que no n'hi ha temps suficient, que se poguera anticipar i començar abans les reunions. Sí, efectivament, és el que varen comentar l'altre dia, quan estàvem en la Junta de Portaveus, encara que la senyora Raquel vingui de matí, varen quedar aixina que abans de 8 a 10 teníem temps per a poder debatir les quatre juntes de govern. Si no n'hi ha prou temps, doncs ens comprometem a avançar una hora o a veure de quina manera ho fem, o inclús partir-ho en dos dies, ja ho veurem. Val? Anem a intentar-ho. Igual que la legislatura anterior, fer les quatre el mateix dia en dues hores, a veure si tenim temps. Si no són dues hores, tres hores. D'acord? Bé, votem este punt d'ordre del dia en la sabertat de ficar salut pública. Vots a favor? Unanimitat, moltes gràcies. 1.8. Integrats de la corporació local i persones de designació política, determinació de les persones amb dedicació i concreció de les percepcions econòmiques. Senyora secretària. Aprobar el establecimiento de la dedicación de los integrantes de la corporación local con indicación del porcentaje de dedicación y asignación económica anual a percibir. Hay tres con dedicación exclusiva, que es el alcalde, con una asignación anual de 14 mensualidades de 43.515,17 €, un concejal del Partido Socialista, bueno, dos concejales del Partido Socialista, con una asignación anual de 14 mensualidades iguales de 32.000 €, y luego dos dedicaciones parciales al 50%, que son dos concejales del Grupo Socialista, con una asignación anual de 14 mensualidades iguales de 16.000 €. Con la evolución que experimenten las retribuciones de los empleados públicos de acuerdo con la Ley de Presupuestos Generales del Estado para cada año. Luego, las asignaciones a todos los concejales por asistencias a órganos municipales. El pleno del ayuntamiento, el portavoz, 190 € y el concejal, 175. Junta de Gobierno, concejal, 140 y comisión informativa, concejal, 110. En ningún caso podrá superar los 1.500 € mensuales. Y luego, las asignaciones por aportaciones al grupo político, hay un importe fijo por grupo, que es 150 € al mes, y un importe variable, que depende del número de concejales, que son 100 € al mes. Y estas aportaciones no tendrán carácter de ajuste. Sí, señora Mateo. Señor Mateo. Era con respecto a las asignaciones por grupo, ¿vale? Era una de las dudas que muchas veces teníamos, era si correspondía a todos los meses o todos los meses en los que hubiese habido pleno. Entonces, claro, de la manera que está puesto, parece que sea automático a todos los meses tener esas asignaciones. Entonces, era por saberlo, porque si no, si es así, es una mensualidad más la que se está incorporando. O sea, se introduce un criterio nuevo donde además es un mes más. No, no, yo en la anterior mandato hubo meses, una vez que el mes de agosto no se hizo el ingreso. En el último año, pero hubo un año que coincidió que sí que hubo un pleno durante el mes de agosto y otro, entonces parecía que se entendía que estaba más asociado a la asistencia o no de pleno, además era el argumento que se daba. Entonces era saber si ese criterio también había desaparecido y se ponía claramente que era ingresos por... Ya, pero esto realmente no está vinculado a la asistencia a un órgano colegial. Ya, no, claro, no, si es que ese debate, siempre ha estado ahí, pero claro, pero ha habido meses de agosto en los que el ingreso no se ha producido, argumentando que como no había habido pleno, no correspondía. Entonces era saber si con esta modificación se introduce una mensualidad más. Contesto, Valentín. Gracias, señor alcalde.
Verás, se entiende que cuando un grupo político tiene unos gastos, por ejemplo, alquiler de una sede, compra de material, telefonía móvil, el mes de agosto sigue siendo hábil. Por tanto, siempre se ha considerado que ese gasto se va a generar del mismo modo. Una cosa son las asistencias, que tú no vienes porque no hay nada que hacer en este mes o no hay ninguna convocatoria. Otra cosa es los gastos que son fijos, periódicos, repetitivos y mensuales. Por tanto, sí que se considera que agosto, los últimos años sí que ha sido así. Se ha pagado para que los grupos tengan esa disposición económica, porque ni las sedes dejan de cobrarla por agosto, ni la telefonía móvil te dejan de cobrar, si tienes un renting de una fotocopiadora tampoco te lo dejan de cobrar, por tanto, a todos los efectos lo consideramos que es un mes hábil y se considera como pagado en este efecto, en este decreto, o pagable. Muchas gracias. ¿Alguna otra pregunta? Señor Sánchez. Pregunta, intervención, señor Sánchez. Intervencions. Pregunta, sí. Sí, gracias de nou. Volia preguntar, quin és el motiu per què a dos regidors se'ls va incrementar les retribucions 6.000 euros a l'any? Per una altra part, volia que s'explicara per què se canvien els criteris d'assignació als grups municipals. I per una altra part, volia preguntar, perquè evidentment té relació, si ja s'han aprovat les mesures de reducció de despesa com a conseqüència de l'increment del gasto en més d'1 milió d'euros en l'any 2018. Contesta el regidor d'Hisenda. La tercera pregunta, senyor Ventura, piano, piano. És un ple de constitució i estem constituint-se, és a dir, les mesures vindran en el mes de juliol, en el mes de setembre, per tant, tranquil·lices que tot, donem explicacions de tot i cada una de les qüestions. Per tant, no mesclem, no és una pregunta, és política el que està vostè fent. Per què els regidors se l'incrementen? Perquè, evidentment, s'ha demostrat públicament, la mosca, que la seva llavor ha sigut correcta, assumeixen unes delegacions, assumeixen unes àrees més grans, uns compromisos més grans, i, per tant, creguem convenient recompensar-los d'aquesta forma. El que no ha dit el senyor Ventura, se ha oblidat, segurament perquè potser no ho tenia apuntat, és que este govern costa 8.000 euros menys que l'anterior. Això no ho ha dit. El govern, la legislatura passada, seguint un govern molt somero, en el qual no hi havia una despesa exagerada, era la continuació del govern del Partit Popular, cobrava 147.526. Este govern li costa al poble 139.515 euros, 8.000 euros menys. Per tant, jo crec que la notícia és perquè el govern més gran de la història de Silla cobra, o sigui, costa menys que altres governs anteriors. I això és la notícia. Per què li donem més retribució als regidors? Per competències, evidentment. És a dir, si l'alcalde decidís que aquestes persones van a portar una càrrega de treball i una càrrega política i una responsabilitat més alta, doncs, evidentment, decidís primer d'aquesta forma. La pregunta seria vàlida, per què se gasta més diners? Però no és això, la pregunta és, se'n gastem menys? És a dir, com el govern més llarg de la història, amb més regidors, costa menys? Pues perquè ha vingut a ajustar-se el cinturó i se pot demostrar que se pot treballar sense haver d'augmentar salaris, sense cap problema. Aquesta és la qüestió, senyor Ventura. I respecte als grups polítics, és algo que ho comentaren ja els anteriors regidors del Partit Popular quan érem 5 i 5. És a dir, nosaltres enteníem que pragmàticament un regidor de l'oposició tenia una assignació de 250 euros més 50 per regidor, 300. Quan un regidor del Partit Popular o del Partit Socialista tenia una assignació global per al grup de 500, 250 per grup, 250 per 5 regidors. És a dir, un regidor de l'oposició li costava 300 euros o d'un partit únic i un regidor d'un partit majoritari li costava 100. S'ha intentat corregir aquest criteri en aquestes assignacions noves. I això és el criteri pel qual s'hem implicat o hem modificat. Vostès, entre regidors, guanyen 50 euros més del que guanyarien en altres circumstàncies. Creiem que és més just aquest reparto. De tota manera, tot és discutible, però bueno, el reparto és el que n'hi ha. Moltes gràcies, senyor regidor. Passem a intervencions. Senyor Mateo. Sí, senyor alcalde. Bien, el criterio de la proporcionalidad. Dice el refranero español que si quieres conocer a una persona, dale poder y verás cómo actúa, ¿no? Pues bien, evidentemente, el Partido Socialista hoy vendrá aquí con 12 concejales y lo podrá aprobar sin ningún tipo de problema.
pero la realidad es que se está cambiando un criterio que había y estaba consensuado durante muchos mandatos en este consistorio y porque se entendía que tenía que haber unas percepciones y unos ingresos mínimos para todos los grupos políticos para que tuviese unas actividades y una actividad política garantizada. Y a partir de ahí se dotaba una determinada cuantía económica, que era de 50 euros por cada uno de los concejales que en este caso podía tener. Pues bien, hoy ese criterio y ese consenso que había, no solamente por el Gobierno que ha pasado por este consistorio, que ha sido Partido Socialista, ha sido Partido Popular y ha sido el resto también de partidos minoritarios, yo creo que en la totalidad todos los que teóricamente se aceptaba ese consenso existente, y hoy pues aquí traemos una propuesta que evidentemente pues saldrá con los 12 votos a favor del Partido Socialista, pero que rompe ese criterio establecido durante mucho tiempo. ¿Y cuál es la realidad? Por mucho que se nos quiera hacer valer de un incremento de, y sobre todo de establecer un criterio de proporcionalidad, pues que con el nuevo criterio el Partido Socialista va a pasar a ingresar un 60% más de lo que hubiese ingresado con el criterio antiguo. Esa es la realidad. Y a partir de ahí, pues empezaremos a funcionar. Pero si eso podría ser de alguna manera discutible y evidentemente, como dice el señor Iván, el portavoz del Partido Socialista, pues cada uno lo puede interpretar de una manera, lo que me parece más discutible es que encima nos otorguemos esa capacidad para decidir en este pleno que no va a ser necesario aportar ningún tipo de justificación de los ingresos percibidos por cada uno de los grupos políticos. Eso es otorgarnos nosotros, los políticos, de una varita mágica en la que le decimos al resto de la sociedad que estamos por encima del resto de las asociaciones. Porque al resto de las asociaciones municipales, en estos 4 años, hemos empezado a establecer un criterio donde cada uno de ellos tenía que aportar factura tras factura cada uno de los gastos realizados para al final justificar, ¿vale?, la totalidad de la subvención percibida. Pero ahora, señores, en este nuevo mandato, no hará falta que los partidos políticos justifiquemos ni un euro. Y eso, señor Iván, deja mucho que desear a la política porque la desconecta de la realidad de lo que la sociedad, de alguna manera, nos está exigiendo. Por tanto, yo creo que en este caso también hay que decir que el propio concejal delegado de Transparencia, el señor Francisco Gómez, tendrá un problema, ¿no? Porque, claro, concejal de Transparencia y que hoy tenga que votar a favor de que su grupo político y el resto de los grupos políticos no tengan que justificar ni un euro, pues empezamos mal con una primera votación donde la transparencia es cero. Muchas gracias. ¿Alguna otra intervención, señora Sánchez? Bona vesprada, s'escolta? Pues bona vesprada, veïnes i veïns, companyes i companys de la Corporació Municipal. És la primera vegada en la història de l'Ajuntament de Silla que este plenari s'acosta a la presència equilibrada de dones i d'homes. Això s'han de felicitar els grups polítics municipals, som 8 dones i 9 homes. És també la primera vegada que el govern local té una presència equilibrada de dones i d'homes, 6 homes i 6 dones. Per tant, tot això hauria també de repercutir en la composició de la Junta de Govern local. Vaig a començar la meva argumentació, perquè està sotmetrà també la votació de compromís, per dir que el PSOE té tot a favor per mantenir una presència equilibrada entre dones i homes en el màxim òrgan de decisió i execució, que és la Junta de Govern local. Però no ha aprofitat i sa distribució i sa assignació equilibrada i té una Junta de Govern integrada per 4 homes i 2 dones. Diu la llei orgànica, és correcte, és tal com diu els papers, diu la llei orgànica 3/2007 d'igualtat efectiva entre dones i homes en el seu article 16, quan parla dels nomenaments realitzats pels poders públics, que s'ha d'atendre el principi de presència equilibrada de dones i d'homes
en els nomenaments i en les designacions dels càrrecs públics i també a l'hora de donar responsabilitats. En aquest cas, incomplís el emanament de la Llei Orgànica d'Igualtat Efectiva entre Dones i Homes amb un desequilibri favorable als homes. Per si ho volen veure clarament, aquest seria el desequilibri. En Roget, les dones de la Junta de Govern, en Blavet, la presència, el desequilibri entre homes i dones en el màxim òrgan, que és la Junta de Govern local. Per tant, se trobem en el primer incompliment, no només de la Llei Orgànica, també del Pla d'Igualtat de l'Ajuntament de Silla, que jo mateixa vaig impulsar amb el suport del senyor alcalde Vicent Saragossà. En segon lloc, respecte de les assistències, sous i alliberacions, jo no tinc res que dir a la manera que vostès s'organitzen. Ara, sí que tinc que dir que trobe una discriminació directa cap a les dones regidores. Vostès estan reproduint la bretxa salarial del sector privat i no l'han corregit. Hi ha una discriminació directa entre el que cobren les regidores de més de 20.000 euros. 20.000 euros menys cobren les dones regidores que els homes regidors d'esta corporació. Així ho tenen. Dit això, puc dir que cada regidor cobra 3.300 euros a l'any més que cada regidora. I en tercer lloc, respecte de les regidories que lliurement el senyor alcalde pues, ha decidit delegar en vostès, les dones, els he de dir també que estan clarament agraviades en el pressupost municipal, perquè del total de la despesa del pressupost municipal per a 2019, les dones soles gestionaran un quart de la totalitat del pressupost. Per tant, vostès estan en clara inferioritat a l'hora de gestionar els recursos municipals. Esto té en base al pressupost municipal i a la documentació que vostè m'ha facilitat. Aquesta discriminació per raó de gènere es pot subsanar avui mateix. Poden modificar les competències delegades, jo no dic res des de creix, és cosa seua, però poden replantejar-se-ho, poden deixar sobre la taula este plenari i donar-se un poc de temps per a pensar totes aquestes qüestions de la igualtat efectiva entre dones i homes en els càrrecs públics i en els òrgans de responsabilitats i també si realment les dones en aquest govern van a tindre una presència, ¿vale? Una presència i una competència proporcional també a les seues capacitats. Jo confio molt en totes les regidores d'aquest plenari. Per tant, es diu sobre la taula que el vot favorable de Compromís a aquesta proposta està condicionat a que vostès modifiquen la composició de la Junta de Govern local, les regidories i també compensen les assistències i els sous de les persones alliberades per a que no se produïsca la bretxa salarial entre les dones i homes del nou govern socialista. M'emprenc la segona intervenció. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Ventura. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bé, jo esperava que de les preguntes obtindre algun tipus de resposta que poguera justificar els canvis que s'estan plantejant. L'explicació no ha sigut massa clara, salvo que vostès són els que governen i vostès són els que decideixen. Vaig a reprendre per la tercera pregunta que vostè ha contestat primerament, que és precisament respecte les medides que vostès tenen que aprovar de reducció de gasto de més d'un milió d'euros. Vostè m'ha contestat que piano, piano, que pa juliol o setembre. Bueno, algo me va avançat, perquè vostès ara diuen que en juliol o en setembre en les eleccions diuen que era mentira, que això no se tenia que fer. Algo hem avançat. Ara diuen que pa juliol o setembre. Però és que resulta, senyor Cuenca, regidor d'Hisenda, que l'informe de la interventora, que el tinc així present, que està subscrit del 29 de març, li donava a vostès un plaç de 15 dies. 15 dies tenien vostès per presentar aquesta proposta. Piano, piano, vostès han passat el plaç més que de sobre. No ho varen fer, evidentment, perquè venien les eleccions. I vostès no volien anar a unes eleccions dient que tenien que reduir el pressupost del 2019 en més d'un milió d'euros.
ja ho vas dir en el debat, que vostès s'havien comportat de manera irresponsable i de manera electoralista. I trac a col·lació aquest informe i aquesta qüestió, perquè així vostès estan plantejant determinats increments. Determinats increments a determinats regidors. Determinats increments a les assignacions per als grups municipals, fonamentalment al grup municipal socialista. En la proposta que vostès estan plantejant respecte al cost de les retribucions, en quant a regidors, no n'hi ha una disminució, n'hi ha un increment. Els regidors, segons les xifres que vostès me varen facilitar en la reunió de portaveus, val? Altra cosa és que no siguin exactament ixes, les retribucions dels regidors apujaven a 128.515 euros. Les retribucions que vostès estan plantejant per a aquesta nova corporació, dels regidors que van a cobrar sueldo, apuja a 139.515 euros. Per tant, n'hi ha un increment de 11.000 euros. Altra cosa és que vostès me parlen d'altre tipus de personal, però estem parlant de les retribucions de regidors i perquè tot el món ho tinga clar, n'hi ha un increment de retribució de regidors en més de 11.000 euros. I per una altra part tenim les assignacions als grups municipals. I li preguntava jo que quin havia sigut el criteri. I no ha sigut clar en l'explicació del criteri. I per la contestació que li ha fet al portaveu d'Esquerra Unida, encara me sorprèn més, perquè vostè ha argumentat que diu que en el mes d'agost s'ha de pagar una assignació municipal perquè els grups municipals tenen una sèrie de gastos periòdics i reiteratius mensualment, el qual me pareix lògic i coherent, però a mi me pareix que vostès no han tingut en compte precisament aquest argument a l'hora de fer les assignacions als grups municipals. I seran els números, però és que, evidentment, el que diuen els números és que qui clarament s'afavoreix d'aquest canvi de criteri és el grup municipal socialista. Si se mantinguera el criteri que tenim fins ara, el grup municipal socialista cobraria 850 euros al mes, que jo crec que com a grup, que és de veres, que és un grup de 12 regidors, que jo crec que com a grup ja està bé, que cobre 850 euros al mes el grup socialista per als seus gastos de despesa. Tenint en compte que, a més, els 12 regidors són regidors de governs i tenen, evidentment, com és lògic i normal, al seu abast tots els recursos materials i humans, perquè, evidentment, tenen les delegacions de les regidories i els recursos humans de l'Ajuntament tenen que estar a disposició del govern per a que desenvolupin les seues funcions i les seues competències. Però com a grup municipal, vostès tenen 800, tindrien 850 euros. Senyor Ventura, vaig acabant. Sí, acaba en seguida. Però en el grup, en la proposta que vostès estan plantejant, vostès incrementen a 1.350 euros al mes. De 850 euros a 1.350 euros. Senyor Ventura, li queda un segon de paraula. 500 euros, un increment, efectivament, del 60%. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor regidor. Comença per on ha acabat les intervencions pel senyor Ventura. Mire, ara va i vostè l'explica al poble que la proporció correcta és que vostè entre regidors cobra 400 euros i nosaltres en 12 850. Vostè creu que el poble sap aquesta explicació? És el criteri que s'hi fica quants anys? Vol que digui quan s'hi fica aquest criteri? En els dos quatripartits del 99 endavant, on els quatripartits eren formats per grups minúsculs i tenien les assignacions polítiques recabades. Està bé premiar els que menys tenen, perquè tenen menys possibilitats, vale. Però el que no pot ser és que 12 regidors costen 800 euros i un ne costa 300 al poble de Silla. És que tenim més recursos humans de l'Ajuntament. Perdoni vostè, no s'entera de què va això, veritat? Les assignacions al grup polític no estan per sufragar els gastos que fem com a representants institucionals, sinó com a grup polític, el mateix que pugui tindre vostès o qualsevol altre partit. Per tant, jo crec que aquesta apreciació no és correcta. Segon, quan vostè mira el capítol 1
personal de l'Ajuntament, regidors d'indicació exclusiva i personal eventual, eventual, estem parlant de l'assessor que hi havia d'Esquerra Unida la passada legislatura, sumaven 147.000 euros. És que ara no tenim eventuals. Ha vist algun eventual en aquest decret? S'ha eliminat l'eventual i s'ha incorporat i les assignacions als regidors que assumeixen més sueldo per tindre més delegacions. I encara així estalviem 8.000 euros. És a dir, si estem eliminant personal eventual, si ningú eventual treballa en l'Ajuntament i s'acarrega una part, se la queden regidors en delegacions, quin és el problema? No ho té clar? Perquè jo crec que això parlarem en la reunió que tinguem, però bueno. Senyora Raquel, mire, jo no m'agradaria començar amb mal peu la nostra relació, perquè a més, quan la tinc tanta estima, no me... Però, mira, vostè era la regidora d'Igualtat la passada legislatura, ¿vale? Vostè diu, la Junta de Govern té 6 components, incloent l'alcalde, 4 homes i 2 dones. La passada legislatura, la Comissió de Govern tenia 6 components, una dona del grup socialista i 5 homes. Per què vostè no se fica a la Junta de Govern per equilibrar el nom del seu partit i la Junta de Govern? Bé, el que m'està dient és que prediquem el que vostè no va fer i això no és just. I després, jo puc treure la tortadeta del pressupost així i dir que el major pressupost el porta una àrea d'homes. És molt senzill. Qui porta personal, que són 7 milions d'euros, porta la majoria del pressupost. I per tant, crec que sí, la consideració és això, Raquel. El pressupost se porta per àrees de gasto. I entonces, personal és la que més n'hi ha. Qui porta personal és la que més porta, ni més ni menys. I després, no banalitzem. Portar pressupost no és portar responsabilitats. O sea, no creguen que portar el pressupost és portar responsabilitat? No sempre és així. No sempre és així. Hi ha persones que molt poc pressupost han fet molt. I vostè ho sap perquè ho ha fet. Per tant, no condicionem la política a la part econòmica. ¿Vale? No la condicionem. Tenim 3 regidores liberats i 3 regidors liberats. Per tant, estem en equilibri. El sou de l'alcalde és el més alt dels 3, és el mateix que cobrava. Si fos una alcaldessa, pues segurament el desequilibri se complementaria, però mira, han presentat a Vicent, no tenim altra alternativa, ¿vale? I mira com s'ha anat, o sea que no anem a canviar-ho de moment. I després, senyor Valentín, mira, jo crec que els criteris no són d'aplicar el rodillo de 12. Si nosaltres haguem aplicat el rodillo, haguem vingut així, haguem dit, senyores, la meitat de la gent lliberà, 30-40.000 euros, l'alcalde el tope, haguem apurat el decret i demés. Estem fent tot el contrari, estem intentant estalviar. Un govern en 12, si fos autoritari, podria fer barbaritats. Barbaritats. Esperem que... Vosaltres no anem per aquest camí. Anem pel consens i anem per la reducció de les despeses. Intentarem suplir i les reducció de despeses amb més esforç i més treball. Per tant, no mos diga que estem ja passant el rodillo de la primera, que estem fent tot el contrari. Tot el contrari. Per tant, siguem objectius, jo sé que encara estan calents pel resultat electoral, sé que estan calents perquè volen tenir el govern algú de vostès i, pues, evidentment, pues, no som tots i el Pau ha parlat, què vols que fem més? No podem apurar ja més la situació. Per tant, Valentín, somriu, col·labora, que té molt que dir en aquesta legislatura, jo estic convençut. Moltes gràcies, senyor Cuenca. Senyor Mateo. Sí, senyor alcalde. Bien. No, sigo sonriendo. De todas maneras, gracias, Iván. Pero mira, hay cosas que no son ciertas. Es decir, esa asignación de los 250 euros por grupo no se hizo con el cuatripartito de Esquerra Unida, Partido Popular, Bloque, Unión Valenciana. Se hizo con el Partido Socialista. Por tanto, vamos a situar las cosas cada una donde corresponden. Y no es solamente el Partido Socialista, sino que además la apoyaron el resto de los grupos políticos y nunca ha habido una propuesta, por lo que deduce usted de coherencia, ¿no?, que se haya puesto encima de la mesa, de que a los partidos mayoritarios les resulta esa propuesta que había antes de alguna manera discriminada. Eso nunca se planteó en el anterior mandato. Como que sí que es cierto que en algún que otro debate este portavoz planteó que lo que nos dota de talante democrático cuando uno gobierna es en función de los recursos que uno da a la oposición para que pueda hacer política. Ese debate lo habíamos tenido en el propio equipo de gobierno. Incluso planteaba, en este caso, el portavoz de Esquerra Unida, que incluso entendía que era necesario, que no era ningún coste para el propio ayuntamiento, que todos los portavoces o todos los
todas las personas que forman parte del consistorio tuviesen un teléfono proporcionado por el propio ayuntamiento a la hora de facilitar esas gestiones. Es cierto que esa postura que yo mantenía era una postura minoritaria y se quedaba, en este caso, dentro del interno del propio gobierno. Pero ese debate se planteaba, pero nunca esta propuesta que hoy tenemos aquí. Y luego, cuando dicen ustedes que con el grupo, los grupos políticos están ahorrando, no es cierto. Es decir, con lo que teníamos anteriormente correspondían a 8 partidos políticos y la democracia pues cuesta dinero. Cuesta dinero en función de que a mayor número de partidos políticos la representación tiene un coste superior, pero es que yo no me planteo que la democracia me cueste dinero, ¿vale? Y evidentemente cuando pasamos ahora a 4 partidos políticos, pues si hubiésemos mantenido el criterio anterior, hubiésemos tenido un ahorro de casi 10.000 euros, y 10.000 euros, aproximadamente 11.000 euros de los ingresos que podía estar. Sí, señor Iván. 31.350 era lo que se percibía entre todos los grupos políticos en el anterior mandato y con este, manteniendo las 11 mensualidades, estábamos en 20.350. Y ahora ustedes, planteando con el mismo criterio, no estoy incluyendo esa mensualidad además, estamos yendo a 5.000 euros más. Por tanto, con la propuesta que ustedes están haciendo, no es un ahorro, en este caso, para el consistorio. Muchas gracias, señor Mateo. Señora Sánchez. Al regidor Iván Cuenca, yo también me l'estime molt jo a vostè, però cada cosa s'ha de dir i s'ha de dir clara i alta. Sobretot quan estem parlant d'una llei orgànica que a vostè l'ha pillat i al seu alcalde i a tota la corporació un poc que no se ho esperaven el que els anava a dir. Mire, jo no vaig ser tinenta d'alcalde perquè el senyor alcalde no em va designar, perquè no se varen produir així les negociacions. No obstant això, jo no vull mirar enrere, mirem avant. Quan jo vaig ser regidora d'Igualtat, això no existia, però això és que està aprovat per el ple i per la Junta de Govern local anterior, que n'hi havia, evidentment, una dona i 6 homes. Què és el que li he vingut a dir jo avui així? Que intenten, com a mínim, compensar la seva Junta de Govern local perquè siga equitativa, perquè tingui una presència equilibrada de dones i homes. I és normal que els desequilibris, les discriminacions o les bretxes salarials, doncs com una persona progressista, com vostè o com jo, no ens agraden. I que a vostè això li hagi agarrat a contrapeu, perquè de veritat que no se ho esperaven, perquè jo crec que això no se ho han llegit. De fet, ajuntaments socialistes, com per exemple Aldaia i Quart de Poblet o Picassent, tenen una distribució de les seues juntes de govern de 4 i 3, 4 homes, 3 dones, o de 4 i 4, o de 3 i 3, o nosaltres en els càrrecs, les secretaries autonòmiques, tenim home, dona, home, dona, home, dona. Això és voler la igualtat, això és creure's en una llei orgànica d'igualtat efectiva entre dones i homes i aplicar-la en l'àmbit municipal com una manera de posar en valor que en els òrgans de decisió hem d'estar els homes i les dones representades en les mateixes condicions. Li agradarà més o li agradarà menys la meva intervenció? Està feta en tota la meva bona voluntat, en base als coneixements que jo he adquirit com a regidora d'Igualtat i també per a llançar-los aquesta proposta per a votar-los a favor. Així ja tenim aquest desequilibri, 4 homes i 2 dones, i estem molt lluny, per tant, de tindre una presència equilibrada entre dones i homes en el màxim òrgan de govern, que és la Junta de Govern local, perquè el plenari està molt ben equilibrat. Per tant, vostès haurien de corregir aquestes desigualtats de gènere des del minut zero. Que no ho volen fer, doncs no passa res. Tindrem una junta local de govern doncs desequilibrada, si no passa res, con l'anterior, igualment desequilibrada con l'anterior. També tindrem unes regidories de dones, no he comptat el capítol de personal, evidentment, he comptat només les despeses diverses, els convenis, les actuacions concretes que se poden executar. I, evidentment, les competències delegades a les senyores regidores van a comptar de menys pressupost i vostè ho sap que les atribuïdes als homes. I vostè ho sap perquè és un gran coneixedor, com jo, del pressupost municipal. Entenc que no els agrada, com a regidor d'Hisenda, perquè se li ha passat, i com a alcalde, que jo es faci avui aquesta proposta per garantir la igualtat efectiva entre dones i homes en els òrgans de la Junta de Govern. I, sobretot, que no es traga a rellluir
que el senyor alcalde també firmava este pla d'igualtat, perquè jo tot ho compartís, perquè considero que la igualtat no és cosa de dones, és cosa de dones i d'homes, i allí mateix vostè dia, senyor Vicente Zaragoza Alberola, no tenim més, només la voluntat de sensibilitzar, sinó que ens posem en acció per incorporar la perspectiva de gènere en totes les àrees de la corporació local. Vetlaré perquè els seus valors i principis siguin assumits per tots i totes per aconseguir la igualtat. Vicente Zaragoza Alberola, alcalde de Silla. Per Moltes tant, gràcies, no era sols una cosa meua, era de tots. Moltes gràcies, senyora regidora. Senyor Ventura. Gràcies. Bueno, en primer lloc, comentar que a partir d'ara el Grup Popular, i ho volem ja que això conste per escrit, per a qualsevol punt que tinga una conseqüència econòmica per a l'Ajuntament, exigirem que n'hi hagi un informe econòmic en l'expedient, una memòria econòmica, on se diga clarament quines són els costos i quines són les variacions dels costos que en aquest moment suposen per a l'Ajuntament, perquè avui és el dia que duguem un punt així i vostè parla d'unes xifres que jo tinc unes altres en base a el que vostè mateix em va facilitar en la reunió de portaveus i les xifres no estan clares. Per tant, exigim i ho fem constar i volem que consti en l'acte del ple que n'hi hagi una memòria econòmica en tots els punts que tinga una incidència econòmica sobre el cost d'este ajuntament. Dit això, respecte a les assignacions, és normal que tinga un mínim els grups municipals. I està clar que vostè també és un grup municipal, però no és també deberes que vostès duien les competències de govern i, per tant, tenen una sèrie de facilitats. Els regidors que estem a l'oposició no disposem d'unes instal·lacions mínimes en les que poder desenvolupar la nostra funció. No les disposem. No tenim un lloc on poder mantenir unes reunions. I per això en el seu moment se varen aprovar les assignacions municipals, perquè els grups puguen tindre uns llocs on poder fer les reunions. I evidentment per això suposaven unes assignacions. Per tant, considerem que el canvi que se fa, vostès el fan clarament per a que el Partit Socialista tinga més diners. Per a què? No ho sabem. Perquè, a més, vostès han canviat la base d'execució del pressupost en què, on antes se tenia que justificar, ara no es té que justificar. O sigui, que el Partit Socialista va cobrar 1.350 euros al mes, 16.200 euros a l'any, 64.800 euros durant 4 anys, que serà la legislatura, i no tindrà que justificar ni un euro. Ni un euro de quasi 65.000 euros va tindre que justificar el Partit Socialista. Això no és normal, com tampoc és normal que els altres grups no ho tinguin que justificar. Però és que vostès estan canviant el criteri, perquè fins ara se tenia que justificar. I ara, perquè vostès ho canvien, això ara no se tindrà que justificar. I això no té cap sentit. I no té cap sentit que s'incremente 6.000 euros l'assignació anualment el que va a recibir el Partit Socialista, que van a ser un increment de 24.000 euros en els 4 anys, mentre que esta setmana s'ha tingut que tancar el comedor social, el menjador social, s'ha tingut que tancar esta setmana, per falta d'ajuda i recolzament per part de l'Ajuntament. I no té sentit que vostè mateix reconega avui que en el mes de juliol i en el mes de setembre va tindre que fer una reducció del pressupost de més d'un milió d'euros ara en el 2019, entre juliol i setembre, ha anunciat vostè avui així, i mentrestant vostès s'estan augmentant 24.000 euros per als 4 anys l'assignació del grup. Senyor Ventura, ha acabat el seu temps. No té sentit. Moltes gràcies, senyor Ventura. Senyor regidor, senyor Cuenca. Gràcies, alcalde. Bé, molt breument. Les assignacions del 2015 al 2019 per a grups municipals eren 2.850 euros mensuals. Per 11 o per 12? Depèn de com ho miri, ¿vale? Actualment seran 2.300 euros. Saben que se gasta, perquè se justifica en la legislatura passada, abans no se justificaven, eh? No vinga ara vostè la bandereta de la justificació, abans no se justificava. Sap per transparència en què justifica el Partit Popular, principalment, igual que altres forces polítiques, i la justificació, en què ho aportava? En el lloguer de les seus. Seus, que no eren per al grup polític sinó municipal, sinó que eren per al partit. A què estem parlant? Traguem totes les cartes damunt de la taula?
Volen transparència, ho tenen molt fàcil. Publiquen en la seva xarxa social els seus gastos d'on van les assignacions del grup municipal. Perquè no estan publicades en la xarxa de l'Ajuntament, que no? Algú les ha vist? Claro, evidentment. Evidentment, claro que sí. Però ningú ha de publicar-les. Per què? Perquè estan financiant gastos de partits polítics. Serafín, no un despatx, no. Quan tu estaves l'alcalde, ni te demanen un despatx ni te demanen un telèfon, ¿vale? Sabem la situació quina és i ja està, i no hi ha cap de problema. No, si és que no hi ha cap de problema, ¿vale? És a dir, està financiant els gastos dels partits polítics. I si voleu que parlem de transparència, podem buscar-ho totes les xarxes, ¿vale? No, partit polític. La seu que està pagant-se és el partit polític. La seu que està pagant-se aquest partit és la seu del partit polític. Però, a veure, Nacho, no n'hi ha despatxos, no n'hi ha hagut mai. No han hagut mai. Què? Sí. No sé. Un acord per escrit? No. Per escrit no. Mire, senyor Ventura, com que... Raquel... Vale. Retaule no, és el que n'hi ha. Vale? És el que n'hi ha. Està, té la paraula el portaveu del grup socialista i està contestant a totes aquelles preguntes que vostès han fet. Vostè sap que compromís no és justificat en la seva aportació? No. Eh? No. No. Veu un exemple? Veu un exemple d'això? Això va fer per transparència fa 4 anys, quan se'l va mestre entrar i digué, això tenia que publicar-se les xarxes de l'Ajuntament, tenia que veure's, no s'ha fet res absolutament d'això. Vol que parlem de transparència, ho renegociem sense cap problema. Però no hem de canviar la proporcionalitat, tenim 12 regidors. 12 regidors. Tenim que cobrar 850 euros quan vostès van a cobrar 300 en uno? No us pareix just. I si voleu, parlem de transparència, i ho publiquem, i fem el que tinguem que fer, però fem-ho bé. En uns acords, per tots iguals. Vale? En uns acords per tots iguals, en unes normes per tots iguals, per a saber on van els diners. Perquè els diners estan justificats a la interventora i ningú sap on estan. Vale? O sigui, que no vinguem així pegant-se el pit, que d'això res, eh? No, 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 no. Podem preguntar a la interventora. Anem a veure, els diners estan en campanyes polítiques, els diners estan en... I la sede del teu partit què era? La sede on se fa la campanya política? Pues ahí ho té. Sí, i en campanya política també. Mira, anem a fer una cosa. Vos agarre la paraula. No, anem a veure, vos agarre... Puc parlar? No, no estàs creant els diners. No, això és mentira. Senyor Simeón, comencem... Empezamos muy mal la temporada. Senyor Simeón, vostè no té la paraula. Señor Simeón, señor Simeón, señor Simeón. Pero ¿de qué te acusas? Están antes. ¿De qué te señor Simeón, cuando tenga vuestro to... señor Ventura, señor Ventura, señor Ventura, vaya a fijarme serio, vaya a fijarme serio, ¿eh? Me vaya a fijar serio. El primer, cree que va a ser el primer pleno del año 2015, un regidor en el carrer, no en ningún mes. Me fijaré serio, ¿eh? Porque una cosa es que me facha el bobo y otra que estiga tonto, ¿vale? Ja està bé, està parlant el senyor regidor, deixeu-lo que acabi la seva intervenció i després, si voleu, parlem. Però respecte, per lo menos, eh? Seguís que vostè, senyor regidor. Vale, hem de fer una cosa, publicarem totes les despeses que han tingut els partits polítics i ho farem públic, vale? I així evolucionarem com cal. Volem transparència, tindrem transparència, però total i absoluta, claro que sí. No s'ha tingut d'amagar de res, absolutament de res, vale? Per tant, i si no és el problema. Que tenim més regidors, tenim esa assignació. Vaig acabar, senyor problema. Regidor. Per tant, i respecte a lo del comedor, el pla d'ajust este que tenim que fer, la reducció i demés, i el Santíssim Cristo de Silla que està concedit, si aquestes tres són les propostes que té que estar fent tots els plenos, pues senyor Ventura, què vol que li diga? Moltes gràcies, senyor regidor. Bueno. Sí, este punt se té que votar, efectivament. Bé, doncs ja acabem. Jo no vaig intervindre perquè s'han dit moltes veritats a mitges també, que moltes vegades són pitjor que una mentira. Entonces no vaig intervindre perquè vull acabar la festa en pau. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions?
Passem al segon punt de l'ordre del dia. 1.9, representants municipals als òrgans col·legiats i designació titulars i suplents. Alguna pregunta? Alguna pregunta? Intervencions? Sí, senyor. Posiblemente, a lo mejor, en la reunión de portavoces que tuvimos, no sé ya si se comentó o no, pero en el Consejo de la Dona, la propuesta que tenemos al Pleno, estaría yo como persona que formaría parte del Consejo, y nosotros, en este caso, planteamos que sea Nerea Jimeno Niza, que era la persona que iba número dos en nuestra lista. Vale. Recogemos su propuesta. Nerea Jimeno, la que iba número dos en la lista de Izquierda Unida. Señor Sánchez, una pregunta. Señor Ventura, preguntes. Intervenciones. No hay ningún tipo de intervención. ¿Votem? Intervención, señor Ventura. Que els grups municipals pogueren participar en diferents òrgans i en aquest cas pues, anem a estar d'acord en la proposta que se'ns ha fet. Varen facilitar a la secretaria els noms dels representants del Partit Popular. I únicament aprofitar aquest torn i per intentar reconduir una qüestió del punt anterior, jo crec que el regidor, el senyor Cuenca, crec que ha dit alguna cosa que crec que està totalment fora de lloc i, per tant, des del grup municipal del Partit Popular volem i anem a demanar que la interventora municipal ens facilita les justificacions que han fet els grups municipals de moment de l'últim any. I per a que consti en acte aquesta sol·licitud, volia fer aquesta petició i que pròximament, en una pròxima comissió d'Hisenda, ho puguem veure. Bé, està tot recollit, li ho presentarà en la pròxima comissió d'Hisenda. Alguna intervenció més? Bé. Anem a votar el punt d'ordre del dia que estem debatint. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bé. Bueno, pues, com és l'últim punt d'ordre del dia i és un ple extraordinari, no cap ni pres ni preguntes, per tant, ja acabat, però abans d'acabar volia fer una xicoteta reflexió, que estic en el meu torn. Este equip de govern, així s'hauran dit moltes coses, com dia abans, moltes veritat a mitges, moltes mentires, perquè també n'han dit per ahir, per la part de la dreta, i moltes veritats. Però la veritat que n'hi ha sigut damunt la taula empírica i que se poden mostrar mitjançant papers és que esta legislatura, els 12 que estem ací, van a costar 8.000 euros menys al poble de Silla que l'any passat. I traurem també el que costa les legislatures anteriors, perquè crec que serem, de fa 12 anys, els que menys anem a costar al poble de Silla. I això és l'única, no vaig a dir l'única, però s'han dit moltes veritats també, no vaig a negar-ho, però això sí que és una realitat. Que aquest equip de govern en 12 regidors o aquesta composició des de 10 regidors li va costar al poble de Silla 8.000 euros menys que la legislatura anterior. Molt bona esperada a tots i molt bona nit.